Pels que us acabeu d'incorporar, esteu al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat, la nostra pàgina web. Recordeu que podeu recuperar tots els nostres podcasts a través d'aquí i també els nostres videopodcasts a través del nostre canal de YouTube. Heu de buscar Ràdio Sant Feliu de Llobregat i allà trobareu tots els vídeos penjats. Vídeos com el que penjarem quan acabem aquesta entrevista amb la doctora Montse Prados, especialista en endocrinologia i nutrició i autora del llibre La medicina que necesitas eres tú. Molt bon dia, Montse. Bon dia, Sílvia. Benvinguda de nou. Gràcies. Avui parlarem del colesterol i parlarem del colesterol sobretot per explicar als nostres oients què és exactament, quin és el bo i el dolent, que moltes vegades el distingim, no? I per què és important doncs, reduir el colesterol, perquè hi ha persones que prenen la decisió de tractar-lo i d'altres que fan una mica, són una mica els sords i no fan cas una mica dels indicadors que els marca l'analítica i de més. Llavors començarem parlant doncs, això de què és exactament el colesterol i quina és la seva funció, no? Podríem dir, dins del nostre cos. Doncs, quan parlem de colesterol, globalment incluïm tant el colesterol com els triglicèrids. Llavors, el colesterol, concretament, és una molècula que és necessària per viure, perquè la necessitem per formar les nostres cèl·lules, les membranes de les cèl·lules, per una banda, però també són precursors de moltes hormones. Llavors, quan diem que no hem de tenir colesterol, no és cert, és que el necessitem. El problema és quan aquest s'acumula en excés. És com els triglicèrids, que són molècules que et porten al greix i que quan s'uneixen s'acumulen en el teixit adipós, no? En el teixit greixós. Llavors, és necessari perquè en períodes de dejuni l'utilitzem per obtenir energia. És la nostra principal font d'energia. Quin és el problema? Doncs, quan tenim massa triglicèrids, no? Que és quan anem acumulant i augmentant el nostre teixit greixós, però amb quantitats establertes com un valor dintre de la normalitat, que ara veurem quins són, doncs no passa res tenir-los. El que passa és que moltes vegades aquests valors van augmentant i moltes vegades hi ha un component genètic, és cert. Nosaltres ho veiem molt a la consulta, que hi ha persones que les famílies ja s'observa des de ben joves, perquè són valors que es veuen en analítiques en persones molt joves, inclús en algunes des que són infants. Llavors, aquestes parlem de malalties genètiques. Què és el que passa? Que aquests valors excessius en sang, sobretot de colesterol i de tipus concrets de colesterol, les artèries, que són els nostres vasos sanguinis per on passa la sang, aquestes artèries es van lesionant. D'alguna manera van com tapant-se, no? Es van dipositant a les nostres artèries. Llavors el que passa és que amb els anys això pot provocar que en algun moment es tapin del tot. Llavors, sobretot, és un problema i valorarem aquests valors acceptables que dèiem de colesterol en funció també d'altres malalties que tenim. El que diem és que establim un risc cardiovascular per veure quins nivells de colesterol serien acceptables per cada persona. És un tema molt individual. És veritat que hi ha malalties que serien com la diabetis o haver patit un infart, per exemple, que ja fan que la persona parteixi d'un risc molt alt. Llavors, aquests càlculs que dèiem ja no els fem i ja directament volem que els nivells de colesterol siguin baixos. Per què insistim tant en això? Al final, els metges, els professionals de la salut, el que fem és basar-nos en estudis científics que han vist què és el que passa en persones a la llarga que prenen o no prenen unes medicacions, que tenen o no tenen unes malalties, i amb això fem les recomanacions, perquè, clar, no podem fer recomanacions únicament per la nostra opinió. Llavors, el que s'ha vist en molts estudis és que les persones que pateixen segons quines malalties, si tenen un colesterol alt, doncs tenen una probabilitat alta de que puguin fer un event cardiovascular. Això què vol dir? Doncs un infart o un ictus. I el que volem justament és prevenir la malaltia cardiovascular. De manera que és molt important mantenir a ratlla aquests nivells de colesterol. Però tot això jo crec que no som conscients. És a dir, quan a algú li diuen tens l'índex de colesterol molt elevat, el primer que pensa és a veure què em treuen ara de menjar.
Ah, clar, sí, sí. Que sí? Això sempre, això sempre. A veure, hi ha molts aliments que s'ha parlat molt de quina responsabilitat tenen en el colesterol i després hem vist que no és així. Llavors, quin és el problema de la nostra alimentació? Que, clar, no podem, moltes vegades és difícil diferenciar i treure un aliment dintre d'un patró. Llavors, és molt més fàcil, parlem d'assumir un patró que sigui saludable globalment, en el qual pot ser que alguns aliments no ho siguin tant. Però, clar, per exemple, l'ou, no? L'ou és un aliment que està proscrit, no?, amb el tema del colesterol. Però, clar, com mengem els ous? Els mengem amb botifarra, que és un ultraprocessat, els mengem amb tocino, que també és un ultraprocessat i ric en greixos saturats, o mengem aquest ou amb verdures o amb un pa amb un hidrat de carboni que sigui integral. Clar, és que importa. Llavors, a vegades fer aquests anàlisis només separant un aliment doncs no és tan fàcil. O depèn de la cultura on es mira. Per exemple, no, els estudis que estan fets als Estats Units és molt freqüent esmorzar el bacon amb el Frankfurt, amb l'ou fregit, inclús amb patates. No? Llavors, clar, és l'ou el que ens està fent el mal aquí. Potser és la combinació. Potser és això que ens acompanya, no? Llavors, hem de veure que, per sort, l'ou, que és un aliment tan bo i que podem utilitzar de moltes maneres, clar, és veritat que no és el mateix prendre el fregit perquè té moltes més calories i hi ha més greixos afegits que d'una altra manera, però tot i així tampoc és una cosa que tenim que evitar 100% a l'ou fregit, perquè si està fregit amb un oli d'oliva que és un oli d'oliva verge i que no l'hem deixat que es cremi, no? Que és un oli que està nou, aquest oli també és saludable. Vigilant sempre les calories. Clar, si cada dia per sopar fem això, doncs probablement anirem augmentant les nostres calories. Són coses diferents, hem de diferenciar entre saludable o calòric. De manera que, per exemple, l'ou és un tema interessant, però hi ha altres, com els greixos saturats, hem de tenir en compte d'on venen, d'aquesta procedència. Per exemple, de les carns s'ha parlat molt, però clar, és que estem barrejant un altre cop molts tipus d'aliment. Quan parlem de carns, estem parlant, per exemple, de carns processades, no? Els embotits. Clar, els embotits no només tenen greixos saturats, tenen molts nitrats i altres additius. No és el mateix això que el greix saturat que té una carn fresca. I tampoc és el mateix que el greix saturat que tenen els làctics. Que sí, tots són greixos saturats, però predominen o no uns components i estan acompanyats o no d'altres coses. Clar. Llavors, sí que és veritat que hi ha persones que tenen un risc cardiovascular tan alt que ja probablement han presentat un infart, un ictus, i que busquem que el colesterol baixi tant que a vegades sí que som més estrictes. Però en segons quins aliments, com dic, ja hem vist que, clar, no és el mateix dir menja cada dia ou i menja cada dia carn. Doncs no, però treure'l, eliminar-ho completament? Probablement no. Ara, els embotits, per exemple, que hi ha moltes persones que encara pensen que el pernil dolç, no?, que és un processat, doncs és un bon esmorzar. Clar, aquestes coses sí que les hem d'intentar modificar i veure quins són els aliments que ens ajuden i quins no, perquè en el tema del colesterol, tot i que hi ha un component genètic, les nostres, com sempre, el nostre estil de vida, el que decidim menjar o no, ens ajuda o ens va en contra. Quin tipus de colesterol hi ha? Ho dic perquè els que no hi entenem sempre, quan mirem l'analítica, diem doncs mira, el colesterol em surt bé i a més, aquí tinc un indicador bastant elevat, però aquest és el colesterol bo. Per tant, no hi ha problema. Clar, distingir-ho entre el bo i el dolent és una mica... Sí. De fet, tenim més tipus de colesterol. El que passa és que globalment el que solem mirar és el colesterol total, després mirem l'HDL, que seria el bo, aquest que ens ajuda una mica a eliminar el colesterol sobrant, i després tenim l'LDL o el colesterol dolent, que fa que és com que el que retorna i el que fa que es pugui depositar a les nostres artèries, aquest excés que deia. Llavors, és veritat que moltes vegades a les analítiques de feina, per exemple, només miren el colesterol total i parlem de colesterols de 200, els límits. Globalment seria aquest el límit. Llavors, clar, hi ha moltes persones que diuen, bueno, jo el tinc de 210, doncs tampoc no està tan malament. Clar, però llavors hem de mirar quines són aquestes fraccions que dèiem i també, molt important, quina és la història familiar, personal, quins antecedents té i quin risc cardiovascular té aquesta persona. Jo això
també ho veig molt a la consulta, i clar, no és el mateix parlar de persones fumadores o no fumadores, que tenen hipertensió, que tenen diabetis, i que pateixen una obesitat, o persones que potser sí que és veritat que tenen un colesterol discretament augmentat, però són esportistes i no tenen cap altre factor de risc. A la seva família no hi ha ningú amb colesterol. I un tema molt interessant, molt important a detectar també és saber si en els familiars de primer grau hi ha persones que hagin patit un infart. Perquè, clar, quan em diuen si la meva mare va tenir un infart en 53 anys, clar, i quina malaltia tenia la teva mare? No, li havien dit que tenia una mica de colesterol. No? Doncs ja veiem la importància que té això o no. Per això és tan important parlar amb els que ens expliquin, no? Els nostres pacients que ens diguin quins antecedents té, perquè llavors fem una valoració i podem anar cap a una banda o una altra. Els nivells de colesterol total serien aquests, però després els que ens fan decidir si tractem o no el colesterol seria el colesterol aquest dolent, el colesterol LDL. Llavors, és veritat que en moltes analítiques jo ho veig i si llegeixes a la premsa et diuen fins a valors de 160 no cal tractar-ho, o després ho van baixar a 130. De fet, per la població general sense malaltia, el límit està en 115 ja. Clar, cada vegada és més baix aquest nivell. Habitualment també hem de tenir, com diem, hem de tenir sentit comú i veure què acompanya aquesta persona. Si és una persona en sobrepès, si és una persona fumadora, si té els antecedents familiars, doncs aquest 115 que no arriba, però potser 125 ja té una edat i altres factors de risc, doncs llavors insistim més. Ara potser una persona que el té, doncs això, al voltant de 130, 125, però és esportista, no tenim res més, ho mirem d'una altra manera. I sobretot si ho ha acumulat, llavors, del colesterol bo, que hem dit, l'HDL, l'HDL, doncs aquest valor es considera que seria patològic si està per sota de 35 en homes o per sota de 40 en dones. Llavors, hi ha moltes persones que igual tenen un LDL una mica alt, però tenen l'HDL molt alt. Llavors ja diem, altre factor que ens ajuda a mantenir, continuar a fer seguiment i no parlar de tractament farmacològic. El tractament farmacològic és una cosa que hem d'intentar evitar. Hem d'intentar evitar sempre que es pugui, però clar, quan és necessari, com et deia abans, nosaltres ens basem en guies clíniques tenint en compte cada pacient i cada persona. Però clar, sempre els hi hem d'explicar a les persones, doncs en aquesta situació que tens un risc elevat, com deia, perquè hi ha unes taules que ens ajuden a fer aquest càlcul. Si amb aquesta edat ets fumadora i tens una tensió alta i tens aquest colesterol, doncs el teu risc de patir un infart, com deia, de patir un ictus, està molt, molt elevat per sobre de la població. I en 5 anys pots tenir un event d'aquest tipus. Llavors, el recomanable és tractar-ho. Llavors, sempre parlarem d'hàbits, sempre intentarem canviar i sempre hi ha alimentacions que ens poden ajudar a lluitar i un estil de vida global, perquè no és només l'alimentació, com deien, només l'exercici, és descansar bé, és reduir l'estrès. Al final, sempre hem d'insistir en aquests hàbits, però si ho necessitem ho tindrem que tractar. Parlem de colesterol, però també estàvem parlant de triglicèrids. Sí. La millora és la mateixa per un i per altre, és a dir, els hàbits de vida saludables, les hores de son, l'exercici moderat, la disminució de l'estrès, va igual de bé, diguem, per controlar el colesterol que els triglicèrids? Els triglicèrids són una mesura que analíticament es modifica molt i que, per exemple, el consum d'alcohol és una cosa que fa que augmentin. Llavors, clar, la moderació o evitació de l'alcohol és un factor molt important en aquest sentit. A part, els triglicèrids, a part d'uns triglicèrids alts de forma important, no només es poden associar a malaltia cardiovascular, sinó també a patir malalties del pàncreas, a fer una pancreatitis aguda. Llavors és molt important tenir-ho en compte. Hi ha alguns hàbits dietètics que ens poden ajudar particularment amb els triglicèrids i que econòmicament no són difícils d'aconseguir. El que passa és que, com sempre, ens requereix de fer la compra, de cuinar, no? Llavors, el peix blau, els omega-3 que tenen, per exemple, el peix blau, és una gran ajuda per aconseguir baixar els triglicèrids. Perquè els triglicèrids alts amb un HDL baix
són uns factors que ens s'associen amb el que es coneix amb síndrome metabòlic, no? Que aniria amb tenir una miqueta de sucre, amb tenir un perímetre abdominal elevat. Tots aquests factors fan que siguem més susceptibles, no, de forma global a patir malaltia cardiovascular. Llavors, el fet de petites accions, com en aquest cas, no, diem, podem augmentar el peix blau, prendre 3 racions a la setmana, doncs ens pot ajudar a baixar el nivell de triglicèrids, per exemple. I, com deia, a reduir o eliminar l'alcohol és un factor directament relacionat amb els nivells de triglicèrids. Precisament als supermercats trobem molts productes on apareix, igual que trobem ric en calci, omega-3, trobem molt la paraula triglicèrids i trobem molt la paraula ajuda a reduir el colesterol. Fins a quin punt aquest tipus de productes ens ajuden? Bueno, què és el que fan? Els fàrmacs contra el colesterol el que fan és que disminueixen l'absorció moltes vegades. Hi ha productes naturals que es coneixen com a fitoesterols que per una banda ja els podem aconseguir amb alimentació adequada, però que venen reforçats en alguns aliments. Llavors, aquests fitoesterols, si els llegim, perquè no tots són iguals, però si llegim i veiem que són rics en aquests fitoesterols, doncs poden ajudar. Llavors, quina resposta poden tenir? Depèn, perquè hi ha persones que tenen una resposta més gran. Si això ho combinem amb l'estil de vida que dèiem abans, amb una alimentació rica en productes vegetals, doncs moltes vegades aconseguirem molt més que si només introduïm aquests aliments però continuem fent una alimentació que té molts ultraprocessats i baixa en vegetals, per exemple. Però sí que depèn, clar, jo, per exemple, si em trobo a la consulta un pacient que té un risc molt alt i que té un colesterol molt alt, sí que insistirem sempre en l'alimentació i ajudarem amb això, però serà difícil que aconseguim l'objectiu que volem. Ara bé, com dèiem abans, persones que tenen un colesterol discretament augmentat i no tenen un risc elevat de patir una malaltia, doncs en aquests jo sempre els animo a que ho intentin i veiem quin percentatge aconseguim. Però normalment, ja et dic, va molt unit al tipus d'alimentació global que fas. Llavors, per exemple, l'avena s'ha vist que ens ajuda a reduir el colesterol. A l'oli d'oliva, també. Un dels estudis més importants, que és l'estudi Predimed, parla del risc de malaltia cardiovascular i de reduccions de nivells de colesterol, i aquí el que es feia en aquest estudi és suplementar a les persones amb fruits secs, tipus nous, o amb oli d'oliva verge, amb unes quantitats considerables al dia, significatives, i amb això es va veure que disminuïa el risc de malaltia cardiovascular a la llarga. Llavors és molt important no oblidar que la nostra alimentació és un punt clau, però és veritat que a vegades hi ha genètica. Llavors, si tenim aquesta genètica i tenim altres riscos afegits, doncs llavors, com hem de ser més estrictes en els nivells que volem aconseguir, moltes vegades necessitarem fàrmacs. Ara estava pensant que estem parlant d'analítiques, no?, per saber si aquests indicadors, que són, com deies, molt personals, ens poden indicar això, que tenim colesterol elevat o no. Hi ha símptomes que, sense necessitat de fer-nos una analítica, ens puguin alertar sobre un alt nivell, per exemple, de colesterol? O no? Realment és asimptomàtic, és a dir, no... En les malalties genètiques que realment tenen molt, molt colesterol, parlem de colesterol molt alts. Com hem dit abans, per exemple, colesterol dolent, si el límit seria 115, aquestes persones igual poden tenir el doble o més, i colesterol totals de valors de 400, també el doble. Quan tens colesterol augmentat durant molt de temps, sí que podem veure que hi ha unes lesions tendinoses, xantomes o xantalasmes es diuen. Aquestes poden aparèixer en aquest tipus de teixit. Però clar, això passa molt poc freqüentment. Llavors, en la població general, ja dic que és inhabitual tenir nivells tan alts, és difícil trobar-ho. És difícil trobar algun símptoma en aquest sentit perquè pugui cridar l'atenció. I hi ha alguna investigació, algun avenç en aquest sentit que s'estigui fent per intentar tractar el colesterol? O de moment seguim amb això, no?, amb els hàbits de vida saludables i
A part de sempre promoure l'estil de vida saludable, hi ha diferents tipus de fàrmacs que es poden utilitzar. No només hi ha fàrmacs orals que es prenen diàriament, sinó que també hi ha fàrmacs que s'administren de forma subcutània, alguns cada 15, cada mes, o hi ha alguns que hi ha inclús cada 6 mesos. I per diferents formes de funcionament doncs s'aconsegueixen realment unes reduccions molt significatives. Aquest tipus de fàrmacs està reservat per persones que ja han patit malaltia cardiovascular, com deien, i que tenen un risc molt elevat, i també en persones que tenen una malaltia genètica diagnosticada des de la infància amb valors molt alts, perquè clar, al final aquest risc es va acumulant amb els anys. Més temps amb aquestes artèries patint aquest efecte, més probabilitat de que puguis desenvolupar o presentar un infart més jove. Llavors, quan es detecten aquests casos, sí que difícil és arribar als objectius que tenim només amb fàrmacs orals, inclús ja no només amb l'estil de vida. Llavors, l'estil de vida sempre ens ajudarà, com hem comentat amb altres malalties, sempre perquè busquem objectius de salut i ens ajuda a controlar altres coses. És important tenir un bon control de la diabetis, un bon control de la hipertensió, un bon control, mantenir un pes saludable o un percentatge de greix adequat. Però moltes vegades, tot i fent això, necessitem un tractament més agressiu en aquest cas. Llavors sí que tenim disponibilitat d'altres tractaments que es poden utilitzar, com et deia, de forma subcutània, inclús. Doncs ho hem de deixar aquí, doctora Montse Prado, recordem, especialista en endocrinologia i nutrició, autora del llibre La medicina que necesitas eres tú. Moltíssimes gràcies per parlar-nos del colesterol, dels triglicèrids i de tot plegat. Jo crec que ens ha quedat molt més clar ara. Gràcies i fins a la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies, Sílvia.